Ibra, som-hi! Hola, som la classe 6 i estem aquí per explicar-vos el conte El millor regal. Estimat Reis Mags, soc el Manel. Us escric per dir-vos que no cal que ens regaleu res en especial. Tothom demana moltes coses i crec que no podreu arribar a tothom. Per tant, no vull cap regal. Moltes gràcies, Manel. Ostres, quantes cartes tinc aquest any? Mireu, nois, ja han arribat les primeres cartes. Ostres, mireu, el Muhammad ha demanat un tren elèctric, un cotxe televisiu, una cuneta, una nina i 3 pilotes. Aquest nen cada any demana més coses. No pot ser. A més, recordeu el que li va fer a la seva germana? Li va fer sang. Això té fàcil solució. El Muhammad tindrà carbó. I la Gemma? La Gemma demana les Monster una maleta de Dora l'exploradora, uns patins i un cotxe d'estat que van comandament. I això per part de l'escola sempre el barallen tothom. Doncs no sé pas, crec que la Gemma no es mereix tot això. Es mereix un bon clapat de carbó, però de debò, no el que es menja. Ostres, mireu què diu el Manel. Estimats Reis Mags, soc el Manel i us escric per dir-vos que no cal que em regaleu res especial. Tothom demana moltes coses i crec que no podreu arribar a tothom. Per tant, no vull cap regal. Moltes gràcies, Manel. El Manel es mereix un regal molt especial, perquè sempre el fa tothom. Recordeu aquell dia que va ajudar un copet que havia caigut? O quan va comprar la mare, que l'ajuda a portar les bones fins a casa? Jo crec que el Manel es mereix el millor regal del món. Però quin és el millor regal del món? No sé pas. Qui no sé? I què podem haver fet per ser el regal? Podríem anar a preguntar-ho a les nenes. Hola, Miquel. Com estàs? Ostres, qui és el Rei Blanco que ha vingut per a mi? Miquel, és que tinc un dubte. Quin és el millor regal? Ostres, doncs una joguina. No, encara no. Què voldrà? Un cotxe, una nina i un avió televisiu. D'acord, ja t'ho portaré. Aquest que s'apropa és el rei Ros, m'haurà de portar bé. Bona tarda, Elena. Te puc preguntar una cosa. És de si buscar el millor regal del món i no sabem quin és. Jo crec que ha de ser un regal que es pugui compartir amb altres amics. Moltes gràcies, Elena. Mama, els Reis Mags estan en el parc. Ara no puc, filla. Hola, Naïs, no t'espantis. Soc el Rei Negre i voldria preguntar-te una cosa. Quin és el millor regal? Doncs, no sé pas. Crec que un pelull, que no sé el dia. Clar. Crec que ja tenim moltes pistes. Anem a casa de Rosario. D'acord. Jo encara no ho tinc gaire clar. Quin és el millor regal? Un regal que pugui jugar molt amb tu. I que no es trenqui fàcilment i que no provoqui baralla. Que sigui una joguina i que jugui a casa i al pati. I que els pares també hi puguin jugar. Un tren, No sé pas. una pilota. Escolteu, ja ho tinc. La nit de Reis
en Manel va rebre la visita dels Reis, que li portaven aquest regal tan especial. ¡Te falta corona! ¡La corona! ¡La corona! La quiere. ¡La corona! ¡La corona! ¿Qué haces? Bon dia, cosinet, què t'ha portat els Reis Mags? Quina nit que passava? Sonia que els Reis Mags m'havien portat un regal. Jo i la teva àvia t'hem fet un pastís de bo. Ostres! Mamà! Mamà! Mireu, m'han portat un regal! ¿Qué pasa, Manel? ¿Y per què no se hace regal tan gran? Haurem d'eliminar el nom que posa Manel Calveus. Aquí posa el meu nom. Mireu, mireu. Manel. Doncs aquí espera. Obre'l. I segons que sé que deu ser? A veure què pensen aquests nens i nenes. Què creen que pot ser aquest regal? Una corona! Una corona pot ser? Què més pot ser? Mireu aquests més grans que aixequen... Gerard, mira els més grans que aixequen la mà. Què penseu que pot ser? Mestres de primer, diguem. Batxat, Rosca. pilota, Pot ser. ventana. Corona. Mira ahí. Jo pensava que Ai, el millor regal, penseu que ha de ser el millor regal, el que hi hagi aquí dins? A veure què deu ser? Un cotxe teledirigit. Pot ser. Sí. Nicole, tu què penses fer? Un coche con mando. Una finestra? Obrir-ho i ho sabrem. Oh, pot ser. Mira, a veure si ho obren i ho sabem. A veure, escolteu. Obrir-lo i ho sabrem. Papa, m'ajudes? És que és molt gros. I no puc. Llavors. És una capsa. Què hi ha dins? Això és el més curiós. De què regala una capsa buida, Manel? A mi m'agrada molt, jo també en vull una. Ja ho sé. No és una capsa, pot ser un castell, un camió de bombers, un vaixell pirata, una carrossa de princesa i una parada de mercat. I tot allò que puguis imaginar. Aquest és el millor regal del món. Doncs vinga, va, anem a jugar. Tu és una feixada al castell. Molt bé!